Hola! Jo sóc l'Ari I jo sóc la Marta. i això és... No hi ha per teràpia. Avui tenim capítol especial. Sí. Em sento famosa avui. Sento profesh. De cop tenim Tres un capítol cops. que no hauré d'editar jo. No arribes a entendre la felicitat que em fa no haver d'editar un vídeo d'aquests. I mira que tampoc els edito tant, però és... És dur. No ho sé, jo... És que em fa una mica de pereza, la veritat. És que he arribat a un punt en què a mi em sap molt de greu, perquè jo cada vegada que parlo d'aquest podcast amb la gent és com... Podcast. I tu què fas? Aporto el meu carisma. No puc fer-hi molt més. Com estem? M'he acabat Ales de Hierro, Ales de Ferro, es diu en català. Iron Flame. En francès, ja que estàs? No sé com es diu en francès, no fa falta. la veritat. No estic bé, m'he passat com una hora plorant. En plan, una hora plorant. Al final han passat moltíssimes coses. Mira, jo no estic bé. I falten masses mesos perquè surti el tercer. És que jo me'l vaig acabar fa temps. Llavors, jo vaig tenir aquesta crisi assistencial fa 2 mesos. Una hora plorant, La mama m'anava com donant clínex, saps? Ens anava donant perquè s'acaben. Jo... És que són 5 llibres, anem pel segon, però jo crec que la saga no acabarà bé. Aquesta és la meva aposta. Jo crec que acabarà bé, que sí, perquè jo confio en el poder de Disney una mica. Les coses com són. Ja et dic, crec que a molta gent no li ha agradat el segon llibre per com ha acabat, A mi no m'agrada. però jo crec que al final estava molt ben fet. Com a crítica literària, o sigui, en plan, pot ser que no t'agradi el que està passant, perquè a mi no m'agrada, he estat patint moltíssim, però crec que estava molt ben pensat. És que jo ho he vist molt per la cara. No sé, jo ho recordo molt com pensar, veure el que havia passat i és com... Oh, vale. No, tia. Però bueno, és el que toca. Ho estic passant malament. I love him. Llegiu-vos a les de sangre. Sí. Mereix la pena. Una Però cosa, sí. és que... Quina puntuació li has posat a les de Hierro? No sé, ho he de mirar al Goodreads. 4. 3. És que jo posaria un 4. 3 i mig. A les de sangre, un 5 li vaig posar. Jo un 4 i mig. I a les de Hierro, un 4. No És sé que a el les que he de posat. sangre, tio. És que jo el vaig gaudir molt, aquell. Però bueno, a veure què ens porta el tercer llibre i esperar un any, la Perquè veritat. encara no han explicat per què la Violet té el cabell mig platejat. Ja, jo crec que hi ha alguna a veure... No, és que l'autora va dir en plan... Ah, sí? és que hi ha trama. Uau. Ah, Pues no... clar, quina mena de persona té de manera natural unes californianes platejades? Ningú. Jo és que estic molt cansada avui. És a dir, vinc d'un assaig de 4 hores i mitja perquè estem preparant un espectacle que quan surti aquest capítol segurament ja s'ha fet l'espectacle. Fos, d'Esbar Maragall. Promo. I he vist un pito avui. És a dir, no, perquè estàvem assajant... Em sap greu. No, però és que ha estat molt random. Perquè estàvem assajant, perquè havíem de fer molta cosa avui, i no hem assajat on sempre, sinó que bueno, és a la Fabra i Coats i llavors et donen moltes sales. I llavors, justament al costat, hi havia molta gent, però que no se sap el que s'estava fent. No sabem si era una obra de teatre, si era un espectacle de dansa. Jo de sobte he sentit a gent cantar mi, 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 mi. I després... Sí, després ens han deixat com una estona per poder fer pipí, beure aigua i així, i després fer un passe de tots els balls. I de sobte, jo he passat per allà i la gent ja s'estava despullant. I dic, bueno, mira, fa calor, jo ho entenc. I don't know. I sí, i he passat per allà i de sobre he vist un home que tenia tot pintat de vermell i estava completament despullat i tenia el pito pintat. Llavors he vist el pito i he dit, bueno. Creus que se l'ha pintat ell sol? O li No han ho sé, pintat? aquí ja no vull entrar. Estava molt còmode despullat. Preguntes que tinc. I ja està, i m'ha fet molta gràcia perquè és algo que no m'esperava i he dit, bueno. I he tornat a assajar. És que imagina que ets l'artista, saps? Ets el maquillador, saps? No, jo crec que... No, estava pintat com... Saps com quan... No
sé, ha hagut una matança. La pintura ja fet en plan... Sí. Com si fos crema corporal. Sí, una mica, com si qui va a la platja i es posa crema solar. Però en vermell. I bueno, ha estat interessant de veure, la veritat. No sé què estaven fent perquè a sobre hi havia com una cortina i llavors estava tapat. Perquè hi havia gent despullada. I don't know. Clar, i és que quan la Marta abans m'ha dit he vist un pito vermell. El primer que he pensat és com, bueno, igual algú hauria de portar aquest bon home a l'hospital, saps? Perquè no sé si és normal que se't posi el pito vermell. Igual no sé, igual si sues molt se't posa... Ho dubto. No crec. Ho dubto. Sí, Jo sí. he patit per un moment per aquest individu que no sé ni quin aspecte té fins que m'ha dit que era pintura. Jo, No, se'l veia molt sa i molt còmode. Molt sana, no fa falta que ningú l'acompanyi a l'hospital. No. Si li passa alguna cosa pot anar sol. Igual de l'azotea, però de... Però sí, és a dir, pintada. està sent una setmana molt dura perquè és que estic acostumada a fer 2 assaigs i aquesta setmana he fet 4 i a sobre un de 4 hores i mitja. Llavors em vull morir Normal. una estona. Però està quedant molt guai l'espectacle. Es va armar i ja està. I aquesta és la meva promo d'aquesta setmana. Però sí. Avui tenim també la productora per l'estudi, però no crec que surti en el vídeo, però és que... This in Texas! No, és que portem aquí com 2 hores, les 2 hores ens les hem passat cantant, la veritat. Sí, i muntant el setup que intentarem reproduir tota la segona temporada. Intentarem, perquè no sé com... No prometo jo tampoc res. No sé quins horaris tindrem, perquè aquest capítol però està si gravat continua aquest avançat, setup, però... et prometo que em compraré una M. Sí, aquest capítol està gravat una mica avançat. Estem a abril, nenes. Però bueno, no sabem quin serà l'horari del curs que ve. No, però sé que sortiran coses molt guais. Encara estem planejant altres coses. Sí. I em fa molta il·lusió. Convidats? Ah, sí? No sé, m'acabo de patejar. Però sí. Si es pot. Bueno, està molt guai això. Guai. Estem plantejant... Ho podem dir? Perquè es pujarà al setembre. Estem plantejant merch. Sessió de fotos. Sí, segurament haurà sortit. Per ja, això. No? Però sí, és a dir, aquesta setmana és això. I després va ser molt graciós que l'altre dia vaig faltar perquè tenia una reunió del TFM a treballar i el dia següent vaig anar amb els nens i em venen els nens i em diuen Marta, t'hem trobat molt la falta i dic, això és nou. Com això si és nou. mort de cop, en plan. Sí, i em diuen ahir va venir un vampir. I jo, com? És que la monitora era molt pàl·lida. I jo, pues era una monitora que és un amor, però el meu grup és un grup dur. I ja els avisen quan hem faltat, o el David o jo, has de ser dur amb aquest grup, perquè són un grup potente. I la van avisar en plan, has de tenir en compte aquest nen, i has de ser molt dura, i diu, només ens parlava per fotre'ns bronca, Marta. I llavors, ara, els pobres, com ve de sustis, l'altre dia s'estaven portant fatal i els dic, sabeu que està la monitora aquí? Voleu que us porti amb ella? I ells... Que mala de com la Marta. Sí, però ara és com... L'altre dia em diuen... Va ser ahir, crec. Em diuen... A sobre un nen que es porta molt malament i sempre diu que li tinc mania. Però és perquè es porta malament, no perquè tinc mania el pobre nen. És un amor de nen, però... Això passa amb alguns nens. Sí, però l'he de cridar l'atenció al pobre. Sí, I diu... algun nen que es pensa que el tinc creuat. No, i és però com... és que et portes malament cada dia, amor. És que... no és perquè em caiguis malament, al contrari. I diu, qui ve? La monitora dimoni i la monitora àngel. I ara jo sóc la monitora àngel. I jo, però tu no deies que et tenia mania? Però sí. De veritat. I res, ha estat molt graciosa aquesta setmana. Però sí. Vols que parlem del tema d'avui? Sí. Passem al tema del capítol. És que tenim més càmeres. Ai, cadascú a la seva càmera. I ara ja. Quin és el tema d'avui? Nenes, avui anem a parlar de tornar amb l'ex. Un tema que la Marta es coneix. O no, ja ho veurem. A setembre ja ho sabrem també.
I això ho volia comentar. És que, a part de que he tingut a gent al meu voltant, abans de que fos la teva... Bueno, jo també he tornat anteriorment amb un altre ex. És veritat. Sí. És a dir... Bueno. Pues com que he tingut com molta gent al voltant, que igual no eren ni amics meus, però que estaven en plan, és que vull tornar amb el meu ex, no sé què. Llavors també hi ha com tot de famosos, com ja sabem que això no ve de nou a la gent que estigui veient el capítol, però és que l'Aitana acaba de tornar amb el Sebastián Yatra. Després de fer unes declaracions on se li veu que no ha canviat. El Sebastián Yatra ni té intenció de canviar. Que no pot ser fidel a la seva parella més d'un any. I és com... Però és que, tio, ara estan com super in love i sembla que es vagin a casar o alguna cosa, perquè estan com super in love. No crec que es casin. Bueno, igual després m'he de xapar la boca, però... I per altra banda, el 2023 també va tornar la Dulceida amb l'Alba. I ara fa res han anunciat el seu embaràs. I és com, què està passant? Què està passant? Pues bueno, com estan havent com totes aquestes situacions, o sigui, el que jo em qüestiono és bona idea tornar amb l'ex? Bueno, em qüestiono bastantes coses, però aquesta és la primera. Jo crec que depèn. És a dir, primer de tot, vale, aquí és el meu speech. Gràcies. Ho he fet expressament. Sí, ho sabies perfectament. Jo crec que primer de tot has d'estar segur i després has de ser molt conscient que no estàs partint des del principi. Has de partir d'alguna que no ha funcionat i que els dos han de fer un treball individual. És a dir, jo no pretendré, per molt que vulgui estar amb una persona, primer has d'identificar els problemes que has tingut amb aquella persona que no han funcionat. Clar, és que el problema d'això és... És que la gent torna i... Clar, perquè si tu has tallat amb una persona, o sigui, hi ha una raó per la que has tallat amb aquesta persona. Clar. Llavors jo crec que moltes vegades la gent talla i després troba a faltar les seves parelles i s'obliden del motiu per al que havien tallat. Perdó. Salut. Ara ja l'he tallat. Don't blame me. Però sí, no, sí, és que jo, a veure, jo crec que hi ha aquest factor on ho trobes a faltar. És que jo crec que hi ha tipus de parella. Jo crec que no pots jutjar a la situació si no saps primer per què ho han deixat, en quina situació estaven els dos i després com es troben ara després de que ho han deixat. Perquè, bueno, en les experiències almenys que jo he viscut, o que estic vivint o el que sigui, llámale X. La Marta, lo digo todo pero no digo nada. Llámale X. Jo crec que has d'estar en un punt molt diferent i després que has de ser molt conscient. És que molta gent jo crec que torna com si no hagués passat res, però és que has de fer un treball molt... Has de fer un treball extra amb aquella persona, perquè és això, no és que t'estiguis coneixent. Coneixes a la persona, heu canviat, si s'ha canviat, perquè hi ha gent que no canvia, llavors pues, passarà el mateix. I després, a partir d'aquí, has de veure els errors que es comet i si estàs disposat a treballar o com, bueno, buscar primer una solució a aquells errors, si aquesta solució et compensa a l'estar amb aquella persona i després que les dues persones estiguin segures i no es sentin dolgudes, perquè després pot passar que hi hagi el tema dels reproches, perquè tu pots perdonar alguna cosa, però quan tu perdones has d'estar 100% preparat per perdonar aquella persona sense el reproche. Clar, perquè hi ha el I forgive you but I don't forget o el I forget but I don't forgive. Clar. Amigues. Clar, has de ser molt conscient de que partiu des de dolències i que hi ha coses que s'han de treballar i que s'han de comunicar, que molta gent jo crec que és l'error que comet. Que jo crec que et pots estimar moltíssim una persona però has d'estar segur de que el que tu t'estimes aquella persona et compensa tot el que has de donar. Perquè si no és que estàs condemnat a que acabi igual. Llavors tu has de fer un treball personal, l'altra persona també ha de fer un treball personal i si es senten preparats, tornes, però no tornes des d'un inici, tornes des de... És un punt de partida diferent a una persona que coneixes de nou. És que això em recorda com a un capítol de Com conocí vuestra madre,
Que clar, això també és com amb relacions amb gent més gran, que dius que se'ls està no passant l'arroz, però com que el temps és més apurado, saps? El construir una família, casar-te i tal. Llavors, hi ha un capítol, bueno, el Ted Mosby bàsicament sortia amb una noia i la noia surt corrents, o sigui, el deixa plantat a l'altar, ¿vale? I al cap d'uns anys com que tornen a sortir i és com que ella espera que li demani de casar-se com no tant temps després de tornar a començar a sortir. Llavors tenen com aquesta discussió en plan, perquè el Ted diu no, però és que és com que hem tornat a reiniciar el rellotge, la nostra relació, i l'altra noia diu en plan no. L'hem pausat. Però clar, és molt xungo. Jo crec que hi ha un rewind, com diuen a Hamilton, saps? En plan, perquè tampoc ho deixes en el mateix punt, saps? No ho deixes en el mateix punt, ni de broma. Fas uns passets... One step forward and 3 steps back. Uau. Avui estic de referència. Sí, no, però per exemple, mateixament a Com conocí a vuestra madre, hi ha un moment en què la Lily deixa el Marshall. Heavy. Bueno, vaig passar molt mal. Vale, en aquest moment de la sèrie. I és que tornen, però és que no tornen, en cap moment tornen des d'un inici. La Lily s'ha de guanyar el Marshall perquè, per exemple, en aquest cas, hi ha hagut un... Ella no estava preparada, se l'estimava moltíssim, però necessitava saber què volia. Sí. Necessitava saber què volia i no ho va fer bé i no ho va saber gestionar i el Marshall es sent dolgut i té por de que li torni a abandonar. I és 100% lícit i la Lily en aquest sentit ha de tenir molta paciència perquè li compensa el Marshall, però és que el Marshall pues, tindrà por. I és de tornar a donar aquesta confiança i tu has de treballar, no pots... Molta gent pretén de, sí, vull tornar, sí, tens ganes de tornar, però tu pots estar preparat i l'altra persona no. O els dos voleu en tot d'esto, però l'altra persona no acaba de confiar en tu o el que sigui. Llavors has de comunicar-ho, veure en quin punt estan els dos i a partir d'allà gestionar. El problema que jo veig en moltes parelles és que tu pots... I a mi m'ha passat, És a dir, tu vols tornar i és com tornes i fas com si res. No, acabarà igual, perquè no hi ha un treball intern allà. Perquè si heu tallat és per alguna raó. Clar. És a dir, has de... I quan... Creus que és diferent les situacions en què en realitat, o sigui, en què una parella ha tallat per distància, per exemple? En plan, que realment no s'ha tallat per un problema, sinó perquè no us veieu? En plan, perquè igual una persona se'n va 5 anys a viure en un altre país. És que depèn. És que jo crec que és diferent, no? A veure... Perquè realment no hi ha un problema a solucionar, és que la relació s'ha com mig tallat perquè hi havia una distància i el que et feia patir és la distància. Però clar, és que si comencem així, no és el mateix tornar després de perdonar uns cuernos. Ja. I clar, és que tornem al mateix, és que no... Però amb uns cuernos hi ha una problemàtica, que ja sí que hi ha hagut un trencament de la confiança, però... Imagina't que, per exemple, no comparis el cas de la Lily, per exemple, en aquest sentit, de que aquella persona no estava bé i necessitava reconstruir-se, també amb uns cuernos. La problemàtica és molt diferent. Però però hi ha un problema a solucionar. Amb la distància no hi ha un problema a solucionar. Claro, però si després tornes quan la persona resulta que ha tornat, aquest problema ja no està. Però llavors estàs una mica pressionat, si no ho parles, a que no es... Imagina't que l'altra persona ha de tornar a viatjar per X motiu. Llavors estàs dient que hauràs de tornar a tallar perquè no has sapigut gestionar el tema de la distància. Torna a ser un problema en la relació. Potser no és un problema tan gran, però és algo que tu no has sapigut gestionar. Llavors es tornarà a repetir i acabaràs deixant-ho pel mateix motiu. Però tampoc em sembla una cosa que puguis aprendre a gestionar a no ser que estiguis amb una parella, saps? Ja, però ara estic parlant el fet de la distància en parella i després haver de tornar a fer aquesta distància en parella. Que aquí sí ho has de gestionar. Però és com que veig el treball previ que has de fer com a persona quan talles per X raons, en plan més de que hi ha una cosa a la relació que no funciona, com...
Sí, no. Que no uns cuernos, que tampoc pots treballar. És com, vale, no sabia jo gestionar una relació estant en diferents països. És algú que... Pots arribar a entrenar-ho si estàs sol? Jo crec que no. No, però aquí necessites el temps... Bueno, sí, hi ha moltes coses que pots entrenar en aquest sentit. Comunicació, 100%. Comunicar les inseguretats, veure com gestionar, el tema de confiança... que confiar ho pots treballar tu sol, perquè ho pots treballar amb amics, ho pots treballar amb parella, ho pots treballar amb el teu gat, és a dir, no crec, és broma, vale? Acabo de dir una borrada, però que jo crec que en tota situació hi ha un treball personal que o hauries d'haver fet en parella, però per aquest motiu s'ha tallat i així, però si tu pots... És molt difícil. No sé. Llavors, Marta, recomanaries tornar amb l'ex? És que depèn. No, és que és molt depèn de la persona. I tu creus que si Gerard Piqué de cop se sentís molt malament podria tornar amb Shakira? no. La Betty, la nostra productora, diu... No, clar que no. Per què creus que no podria tornar amb Shakira? Primer, perquè... És que jo crec que ja és la confiança, és que, bueno, clar, depèn de la Shakira també, però també tot el que ha generat no és només una infidelitat, és tota la gestió després de la infidelitat, que ha estat una puta basura per part també del Piqué i així, on... Red flag. Saps? I que per molt que canvia aquella persona, jo crec que... Vale. A veure, jo crec que hi ha punts i punts. També depèn de la persona del que estigui capaç de tolerar i de perdonar. Perquè potser una distància que és com un motiu de la ruptura menor per una persona és incapaç de poder gestionar-ho, i després hi ha una persona que li han ficat les banyes 5 cops i és capaç de gestionar i és que és molt depèn. Jo crec que és molt depèn. També de la persona, també de... Estic intentant que la Marta li exploti el cap. No, és que és molt ho sento molt. És que... Creus que l'Aitana i Sebastián Yatra duraran? És que igual quan ho haguem penjat ja han tallat. Però bueno, a dia... Què dia estem? Dia 20 d'abril del 2024. Creus que Aitana i Sebastián Yatra duraran en aquest retorn que han tingut ara? Quan surti el capítol si estaran junts. Sí. Sí. Però per altres motius, perquè jo crec que l'Aitana també li va bé això, tampoc. En plan... Clar, és que en una altra situació t'hagués dit que no, però sent l'Aitana i el Sebastián, doncs jo crec que sí. I creus... Estem fent aquí de jutges de gent que no coneixem, Però bueno... Jo estic dient depèn a tot. És una que m'ha ensenyat la carrera. Tot és un depèn. Som éssers humans, ens agrada el safareig de la vida de la gent que no coneixem. Creus A veure... que la Dulceida i l'Alba Sí. duraran per sempre? Jo crec que sí. Oh, wow. La productora diu que no. Jo crec que sí. Per què creus que sí? Crec que tenen un treball ben fet, elles dues. Que s'han treballat, han anat al Sí. psicòleg, que han dit... Sí, jo crec que elles sí s'han treballat. És veritat que crec que una de les coses per les que van tallar va ser que la Dulceida volia ser mare i no ho acaben de veure clar. I ara que sí que són mare... I si per culpa del bebè tallen... Mira, jo només dic que tornar amb l'ex és una cosa molt complicada perquè no és com començar una parella de nou on no s'ha fet cap mal. Has fet mal a una persona i llavors a partir d'allà has de gestionar. Vale, Marta, vols explicar de què va el joc? Sí! Sí! Aquest joc va de que l'Ari i jo ens vam posar uns llibres que ens agradaria, pues, bueno, tant ella com jo, pot ser llibres en general. I la gràcia és que hi ha una aplicació que es diu Goodreads, que serveix per poder marcar les teves lectures, que estàs llegint, pots fer reptes i així. Llavors la gent deixa com... La review. Sí, la seva review, però estava buscant la forma catalana de dir review. Ressenya. Bueno, la seva ressenya dels llibres que ha llegit, amb puntuació, i pot escriure la seva opinió respecte al llibre.
Llavors vam dir, seria molt graciós buscar opinions molt negatives de llibres que ens agradin molt i a veure si a partir de la ressenya podem endevinar de quin llibre parla. Sí. Bàsicament, jo li vaig enviar una llista de 5 llibres que m'han agradat a la Marta i la Marta m'ha enviat una llista a mi. 5 llibres. I així que ens ho farem mútuament. Sí. És que comenci jo. És que bàsicament jo llegiré des del portàtil perquè ma germana té el mòbil. El meu mòbil. Així la Marta no se sent temptada de mirar-ho, ¿vale? Sí. Jo llegiré la ressenya i tu has d'intentar dir quin llibre és. Els llibres que em va enviar la Marta eren Los Juegos del Hambre, La canción de Aquiles, La hipótesis del amor, Divergent i Ariadna. Vale. Hasta aquí todo bien. Sí. Vale, primera ressenya. A tot això ho vaig traduir jo a mesura que anava llegint-ho en anglès, anava traduint la ressenya. És que hi ha moltes ressenyes que eren molt llargues i llavors ha estat complicat. Sí, i les hem adaptat perquè eren molt llargues. Primera ressenya. No sé quin tipus de droga us fiqueu tots, però és evident que no he rebut la meva porció. La pura agonia d'haver de llegir això. Sí, vaig ser obligada a punta de pistola a acabar-me'l. No pregunteu. No estic autoritzada a parlar del tema. I ja està. Wow. Quines opcions tenia? M'encanta la part de la droga, en plan, no sé qué os estáis tomando, pero where's my part? Quines opcions hi havia? Los Juegos del Hambre, Divergent, La cançó d'Aquiles, La hipótesis del amor i Ariadna. Jo crec que si parla de droga ha de ser Divergent. Bueno, anirem apuntant. La Marta ha dit primer Divergent. Ah, clar! Puc canviar després les meves opinions? Crec. Pues no ho sé, és el teu joc. Sí, puc canviar. Tu llegeix-les totes i després jo et dic quina va Vale, cada. però primer has dit Divergent. La primera he dit Divergent. Segona ressenya. Aquest llibre no té absolutament cap idea del que intenta dir o la història que pretén explicar. És una història sobre una dona extraordinàriament passiva que té una mínima agència de la seva pròpia vida. Ariadna, 100%. Ari, no me l'he llegit encara. Està guai. El És una tinc mica rarot. dos vegades, un perquè me'l va comprar la Marta en espanyol perquè sap que sóc lo suficientment narcisista com per voler el meu llibre, bueno, el meu llibre, saps? Voler el llibre amb el meu nom. S'està veient el punt narcisista de l'Ari. Sí. Tercera ressenya. He odiat pràcticament tot d'aquest llibre. L'única raó per la que no el vaig abandonar va ser perquè volia veure'ls morir patint i demanant que els matessin. El protagonista... 3 punts. I punch! És de los Juegos del Hambre, 100%. Los Juegos del Hambre. Els Jocs de la Fam, sí, 100%. Quarta ressenya. Honestament, quasi desitjaria tenir aquest llibre en físic per poder tenir la satisfacció de llançar-lo a la paperera amb gusto. O fins i tot a la llar de foc. Oh my god. Ok. Ah, ja està? Sí. Perquè he dit foc, diré que és la cançó d'Aquiles. Because things. I l'última ressenya... Uah, aquesta és superllarga. M'han recomanat aquest llibre diverses vegades els últims anys. No sé per què. No només aquest llibre és completament terrible, sinó que a més és el típic llibre que no llegiria. Vale. De totes maneres, me l'he llegit amb ment oberta. Esperava que m'agradés, però no m'encantés. El que no m'esperava era odiar-lo tan apassionadament. I hi ha masses coses malament. Amb tota honestedat no entenc l'èxit que ha aconseguit aquest llibre. Per mi és una completa basura. Ari, és que tots poden ser qualsevol cosa. Jo dic que és la hipòtesi de l'amor i ja està. M'és igual. Vale. Espera, canviaré la hipòtesi de l'amor per la primera i Divergent per la última. Té més sentit, perquè si diu anys que vol llegir aquest llibre... La hipòtesi i Divergent. Sí. Vale, la Marta ha dit que l'ordre de les ressenyes és La hipòtesi de l'amor, Ariadna, Els Jocs de la Fam, La cançó d'Aquiles i Divergent. Sí. I ho ha dit quasi tot malament. En sèrio? Sí. Uau. La primera era La hipòtesi de l'amor, que aquesta l'has dit bé, que l'has canviat aquí a l'últim moment. Sí. Ariadna era molt obvi perquè parlava I knew it. d'una dona així passiva. Sí.
La tercera era la cançó d'Aquiles, la que diu... Que morin tots. Sí, l'única raó per la que no el deixaven donar va ser perquè volia veure'ls morir patint i demanar que els matessin. Claro, això no és ni spoiler del llibre. Si sabeu una mica de mitologia grega, sabeu com acaba. I punch! I aquesta persona estava esperant que la palmessin perquè no suportava... Uah, i és que hi havia tota una part de la ressenya parlant de lo molt que odiava Aquiles, aquest senyor, en plan... Bueno, la veritat és que és una mica pedante l'Aquiles d'aquest llibre, no sé si tots, segurament sí, però sí. El quart era Divergent i l'últim, aquest que era un llibre famós i que tothom l'ha intentat convèncer i al final l'ha odiat i que tot està malament, Els Jocs de la Fam. Ah, bueno, tenia sentit, però clar, m'he equivocat amb que morís tothom. Sí, jo entenc la confusió, la veritat volia que fos confós. Sí. Home, és que qualsevol... La Betty ens ho pot dir, que qualsevol cosa menys dos, menys un, bueno, sí. O sigui que té 2 punts, direm. La Marta té Vale, 2 em punts. sembla bé. També he d'admetre que les meves ressenyes són molt semblants i a sobre he fet una minisecció de ressenyes que m'han fet moltíssima gràcia. Vale. Els llibres de l'Ari que em va dir és Acotar, Una corte de rosas y espinas. La Selección, Balada de pájaros cantores, El príncipe cruel i Alas de sangre. Quasi tot fantasia de cop. Jo li vaig dir a la Marta que vaig agafar quasi tots fantasies i distopies perquè volia que fos confós. O sigui, em vull autosabotejar, vale? Ai, ara estic nerviosa. Aquest em fa molta gràcia. Hi ha un que és molt fàcil, que aquest m'ha fet moltíssima gràcia, que diu, hauria d'haver parat de llegir quan va mencionar que tenia cua. La Maite també sap quin és aquest, El príncipe cruel. Buah, és que de repente furros. Llavors, aquest comentari el vaig llegir i em va fer moltíssima gràcia. Dels gràcia. furros també ho podríem tenir en compte amb Una corte de rosas y espinas. De repente, alas. Oh, sí, és veritat. Vale. 1 point. Aquesta també em va fer molta gràcia. És que les meves són molt òbvies. Després, una hauràs d'endevinar què és i serà un comentari més random de la vida, vale? Ai. Aquesta també és molt fàcil. Diu, he creat un joc, vale? El nom de la llibre, Drinking Game, vale? Has de fer un xupito cada cop que el llibre mencioni que vaig notar com un calfred em baixava per la columna, em va deixar en les meves... enrodillada, és a dir, I va als meus arrugar els genolls. dedos dels peus. És això? És això? És acotar 100%. És veritat, sí que ho diuen moltes... És que... Cada cop que mencionin el sexe. Llavors... Sí. O que ha estat el millor sexe de la seva vida. Bueno, Bueno, i per això tots estimem el Ristan. sí. Aquest llibre és l'equivalent a un top de vaca del Shein. Com? És que m'ha fet molta gràcia. Ens queda la selecció Alas de sangre I balada de I pájaros balada de cantores. Hòstia, un top de... És que no té res Això a és veure. molt però difícil. No sé. Què? Perquè les teves eren superfàcils. Va, de moment diré la selecció. De moment. Vale, De moment. vale, em sembla bé. Ai, vale. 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 Podria ser Alas de sangre pel disseny del borde. Aquesta també és molt rara i et prometo que la següent ja sabràs de quin llibre. Vale. Vull que aquest llibre es faci real només per poder pegar-li a la cara. Em va fer molta gràcia. Ho sento moltíssim. Pregunta, a la noia o el noi vol pagar? Que mala que és, Que mala Tampoc que ho he especificat per això. No Ah, ho vaja, sé. vaja.
Aquí podrien pagar Molta gent. a l'Amèrica o al Maxon, al Shaden o a la Violet o al Snow i la Lucy Gray. No, és que la Lucy Gray me la xupa. Buah. És que també podria ser la selecció. Diré balada, de moment. Vale. I per últim diu... Si ja amb la primera part vaig tenir... ja vaig tenir suficient, intentar no fer odiar algú odiable és horrible. No ho heu aconseguit. I això és fàcil. Això és superfàcil. L'Snow. Això és l'Snow. Ha de ser l'Snow. Clar, l'Ari no m'ha ajudat en res. Jo li estic dient en És plan... l'Snow, vale. I dels altres dos... Buah, és que els altres dos... Vale, l'últim és la balada de pájaros cantores. I després tenim el top de vaca i és que m'ha fet molta gràcia el una top de vaca. persona a la que volen pagar, que és o la selecció Qui creus? o... Quina era l'altra saga? Estic sent massa bona en aquest No, joc. però no recordo què he dit. O Alas de Sangre, la selecció o Alas de Sangre. Qui voldries... A qui tens més ganes de pagar? Al Maxon o a l'Amèrica? O al Shaden i a la Violet? Que difícil, tia. Jo tindria molt fàcil és que me'ls pensar estimo qui a tots. pegaria A abans. l'Amèrica. No miris com si... Clar, jo a sobre dient-li... Vale, Sí, lo no. del top de... És que, madre mía, el del top de vaca, more. Però que és molt graciós. Quin llibre és un top de vaca del Chain? Alas de Sangre. Vale. Volen pagar a l'Amèrica por indecisa de mierda. Resuelvo? I l'últim és balada. Sí. Eh. Ho he dit malament. No, clar que no. Quan mencionen a la cua era el príncipe cruel, és que va ser molt graciós quan vaig llegir això. Després era... m'he oblidat. El sexe. Ah, sí, el sexe és acotar, I per això ens 100%. agrada també. El top de vaca era la selecció. A qui volien pagar era les de sangre i jo dic, és que... Per a qui volen pagar? El Jo crec que Shaden? a la Violet. Respetable, també t'ho dic. I després... Més que l'Amèrica! Uf, que la Violet hi ha un moment... I tota la pajara que li fa l'Amèrica al Maxon... Bueno, també, És però... és que parlem-ne, de com apareix l'altre. Ai. És que jo m'estimo amb tota la meva ànima, el Maxon. I l'últim era una balada... sí, Pagar los Cantores. Perquè odiaven a l'Snow. He intentat que empatitzis amb ell i no ha funcionat. Jo crec que no intentaven fer que empatitzis amb ell tampoc. Aquesta persona ha tingut aquesta lectura. Aquesta persona s'ha de tornar a llegir el llibre perquè no ha entès res. Però sí. Perquè realment aquell senyor era el epitome sí, de persona delusional. Una mica rarota, aquest home. Bueno, és que em fa tan feliç parlar de cop de llibres que m'agraden. Jo t'ho juro que m'he passat tota la secció així. Bueno, doncs fins aquí el capítol d'avui. Sí. Esperem que us hagi agradat. Com sempre, doneu-nos like i seguiu-nos a YouTube, Spotify i Instagram. Sí. Ens veiem la pròxima setmana. Adeu!